Benvingut a aquest concert d'orgue aquí a la majestuosa Basílica de la Seu de Manresa. Concert benèfic per a la Fundació del Convent de Santa Clara de Manresa, recaptació destinada a finançar el projecte Plataforma dels Aliments i dedicat a donar suport a les necessitats essencials per menjar a les persones que es troben en situació de major pobresa i vulnerabilitat del nostre entorn. Dins dels molts projectes que porten a terme, tots molt importants, tots molt necessaris, hi ha un projecte que per nosaltres és molt especial, el projecte Invulnerables. El 1989, la Convenció sobre els Drets de l'Infant emfatitza que els nens tenen els mateixos drets que els adults, però hi ha un dret que sol poden tenir els nens. Lamentablement, no tots els nens el tenen, i és el dret a ser nen. Abans de donar-li la paraula al Maurici, vull dir-vos que ens atrevim a continuar amb tots els reptes que tenim al costat dels més vulnerables de la nostra ciutat, perquè us tenim a tots vosaltres al costat. Us demanem que ens continueu ajudant, perquè les necessitats són moltes i per la son comença a tremolar i a vegades sent por de no poder arribar. Però si estem junts és molt més fàcil. Vull donar les gràcies als voluntaris, molts dels quals són aquí, que fan possible que dia a dia puguem continuar donant de menjar a la gent, acollint els nens, donant formació, donant oportunitats. Hola, soc Mauricio, tinc 7 anys, vinc d'Honduras. Som a la residència com una petita família. Estic content perquè dintre de poc tindrem un pis, però també estic trist per deixar els meus amics de la residència. Us tinc que demanar un favor. Abans de marxar tenim que deixar una mica d'ajuda allí en una caixa per una altra família o nens com jo, per ajudar-los i poder continuar ajudant a molta gent.
Ai, aire d'aquesta nit. Quina sentida de rosa hi ha en l'aire gelat que es posa sobre el pols esfereït. Ai, aire d'aquesta nit. Dins la teva covardia i en la gira del teu llit, home nafrat de cada dia, tremola el mot que el llavi no diria. Hi ha una estrella que anuncia dins l'aire d'aquesta nit. Una estrella! Perquè l'escletxa que el cor veu i l'absoluta meravella de la bellesa de la creu sols pot dir-la una estrella. Tu i jo i els altres follament direm les coses quotidianes del nervi i de la dent. Direm el nostre pensament que vol a baix i que té ganes de senyoria i nodriment. Però l'estrella, solament, tremoladissa i impalpable, pot anunciar el neguit d'un naixement entre el bou i la mula d'un estable. Que les trompetes i els timbals i el llavi roig de gelosia cantin la glòria de l'orfals i el collaret de pedreria, però el qui cerca l'oli pur, que el lliurarà de tot conjur mentre la infàmia es descabdella, que aixequi el front totes les nits i es fregui els ulls adolorits i tingui fe per esperar l'estrella. Avui, el llavi cansat vol estrafer l'alegria, homes de bona voluntat. Avui, la llengua impia sembla com que demani caritat per esborrar la gran melanconia del nostre món atabalat. Del nostre món de crits i arpelles, de mandrejar encomanadís. Del nostre món cansat i gris, de miserables coses velles emmascarades de vernís. Del nostre món tan lluny de les estrelles. És per això que us donem la bona nit, perquè entre tots cerquem l'alegria i l'estrella en l'infinit i el perfum de misteri d'aquest dia. Què us diré de la nit meravellosa? Si la veu que es vestia de blanc és igual que neu fosa i en el pit s'hi ha fet negra la sang. Però tens el record d'altres dies que els teus ulls eren nets, transparents, i tot ple de misteris dormies amb el somni enganxat a les dents. Si el despit que se't menja tu acales per somriure a uns paisatges llunyans, veuràs l'àngel, tot neu a les ales amb la cinta de seda a les mans. Si t'oblides avui de la febre que et priva de viure, que et crema la sang, veuràs la molsa del pessebre amb les figures de fang. Veuràs la muntanya segura, blanca de vents emblanquinats, amb la llum dels teus ulls de criatura, completament desentelats. Si et penses caçar l'estrella, no vagis baladrejant. Humiteja't la parpella amb 3 llàgrimes d'infant. Ajup-te fins al temps que eres infant. Els pastors han sentit el sotrac de les ales brillants i fredes. L'estrella s'ha fet viva en el parrac ple de la palla de les cledes. Els pastors, galta sorruda, no han estudiat ni han après. Són igual que una mata de ruda, no saben res de res. Però què hi fa? La ciència i la paraula no descobreixen el llampec diví. Són inútils els colzes a la taula i els ulls clavats al pergamí. Cau dins la fosca l'ambició que fibla, fins a l'espalm i el sanglot, si no hi ha una ala d'àngel ben visible que ho aclareixi tot. Per això, els pastors, gentalla tamorega, senten que el fred no llevarà cadarn. La veritat calenta els batega com un ocell clavat a la carn. La veritat
Només en saben una, aquella que l'àngel ha dit, aquella que penja del clar de lluna dins la calma serena de la nit. No saben res del buf irrespirable que el gran concert de les estrelles mou, però saben que dins un estable ha nascut un infant. Ja en tenen prou. Però per què? Si cada dia hi ha un plor de criatura violent que ve a inflar la monotonia. Un infant no val pas una rialla ni un glob més de vi. Si a la terra hi viu tanta pobrissalla i la que neix s'hi ajunta per patir. Sí, això és cert. Però bé deu haver-hi un llampec de més altes tempestats. Per les misèries sense cap misteri no enraonen els àngels platejats. I ells ho comprenen. Les galtes vermelles reprenen els sentits. I amb els dits, avesats a munyir les ovelles i a resseguir el pell de les primales, es van fregant els ulls, adolorits, d'aguantar el cop de llum de les ales. I els pastors van trobar el rabadà, que geia com sempre a la palla, a les dents una llesca de pa i al cor una escorrialla de cançó per mandrejar. El rabadà. De tots ells es triava la carn més ben salada i tenia per jaç les millors pells. I fins i tot per la pluja tenia teulada. I si era l'hora d'escorxar, sortia el ganivet del rabadà. La veritat dels pastors, el rabadà no la volia veure. No va sentir ni llampecs ni clarors. Com s'ho podia creure? Però la veritat era tan clara que hauria capgirat el més mesell i ells la duien pintada a la cara i els escaldava la pell. L'home que ha vist un àngel de debò gasta una llengua que no es deixa tòrcer i en la paraula s'hi endevina un to que s'ha de creure allò que diu, per força. Ai, però el rabadà d'aquella nit massa estimava el seu porró blau cel i a la nina de l'ull tenia un tel i una ratapinyada dins del pit. A Betlem me'n vull anar. Vols venir tu, rabadà? Vull esmorzar. Home, el Messies elegit ha nascut aquesta nit. Qui t'ho ha dit? Arcàngel flamejant pel cel ho va pregonant. No serà tant. Un camí. Quina cosa més curta de dir. Quina cosa més llarga de seguir. Quin so vulgar i estrany. Un camí. Quina sentida de pena i patir. Quina promesa de calma i de guany. Un camí. Els camins són l'angúnia primera del rústec cor llunyà, que ni ell sabia el que era, i per saber es posava a caminar. Camins, serps d'encantària que feu més amable el feix del qui es vol lliurar d'ell mateix, de la pròpia tristesa solitària, i vol cercar un altre somriure, un altre sang, o un altre crit, i fins i tot un altre món més ennegrit per poder viure. Si et volta la brossa inclement, si branca i punxa t'estalonen, si l'aglavat i el pensament no saps on donen, poc trobaràs ni mel ni glob, ni llum de cares vives, se't tornaran les genives, fumades, com les del llop. Però si enmig l'espessorall el pit rebel deixa la fúria i troba un caminet com un mirall, fred i glaçat dins la foscúria, i pots seguir-lo mansament sense escoltar cap més música, sentirà com el fum del pensament es va aclarint de mica en mica. Tu no saps el camí que significa? El camí significa humilitat.
Vol dir un renunciament a fi de bé. Vol dir passar pel mateix recer que els altres han passat. Camí de la glòria, camí de la creu, camí que puja i baixa i cansa. On ens portes, camí? La teva fi no es veu. Si ens han posat l'esquilla mansa, tu limites l'audàcia del peu amb l'espígol novell de l'esperança. Camí pelat i esqueixat, ple de vent dalt de la coma. Camí de soledat. Tots els camins van a Roma. Tots els camins, ja ho sabem. Tots els camins van a Roma. Però no van a Betlem. Perquè a Roma hi ha de tot. Hi ha misèria i punyalades, i la púrpura i el llot, i les mitres consagrades. Perquè a Roma hi ha de tot. Cap a Roma pots anar amb plomall de capità i amb xiulet de bergandatge. Amb crossa de pelegrí. O amb garrafa o espasí. Tot és bo pel teu viatge. Pots triar-te tu el camí. Pots triar-te el vent que es lloma, l'arada, la forca, el rem. Tots els camins van a Roma. Ai, però no van a Betlem. A Betlem ha nascut l'infant diví. Per anar a Betlem només hi ha un sol camí. El camí ens ha portat a Betlem. Xiscla l'alegria nova. Com hem vingut, no ho sabem. Tampoc sabem si ho mereixem. Però som al davant de la cova. El llavi esquerp i el crit i el plor no han oblidat nostra cançó, que tot ho aviva i tot ho aclara. I es va sentint el tendre so de fa 1000 anys, de sempre i d'ara. Aquest so tan humil, tan de debò. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? En quin llavi de dona seria, en quin lloc, de muntanya o del pla, aquesta tonada floria? Quina fou la primera que es trobà amb la blanca melodia com una oreneta caçada amb la mà sense escarperia? Quina dona del meu país, amb aire amorós i enyoradís, vestida de sarja i esclop, però amb una veu molt clara, va cantar per primer cop la cançó del noi de la mare. Jo em penso que era de feixes foranes, d'aquelles que van dur l'arada al puny, acostumada a sentir les campanes una mica de lluny, avesada a sentir el cop que pega la destral que esmussa el fil i el cucut llaminer que gemega la segona quinzena d'abril. Una planta, de bona figura, i una cavallera sense desgavell, i a la pell de la galta la pintura del préssec novell. 3 passades de verd de fageda li mantenien un to d'aigua als ulls. Per les coses dels altres, muda i freda. Gens envejosa dels graners corulls. I aquesta dona, del meu país, sense cap esverament, va trencar el seu viure gris amb les estrelles d'un infantament. I es va lliurar del pes. I va tenir el seu fill, sense cridar massa. Com les ovelles que no saben res d'aquell misteri tan estrany que els passa. I estava tan contenta del seu fill que per fer-lo somriure crida i malda, i com si contemplés el fill de Déu, se'l mirava dormit a la falda. I mentre que sospira, violenta, per la finestra guarnida de gel, va entrar una mena d'olosa lluenta que devia venir del fons del cel. I la dona, guaita com fugia, la visió estranya, de pressa i corrents, i va sentir un gran rampell d'alegria que li cremà la blancor de les dents. I es va sentir la llengua baladreira de flautes, de ferrets, de cascavells, com si tingués al pit una pomera amb totes les branques guarnides d'ocells. I del desig de música fent tria, perquè té ganes de dir-la millor
tot volcant a l'infant que dormia, li deuria sortir aquesta cançó. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? I mentre deia les dolces paraules, la cançó anava escampant-se pel món. La van aprendre les fulles de menta i va enganxar-se-la al bec dels falciots. Al campanar, les campanes movien a poquet el batall tremolós. Què li darem en el noi de la mare? Els grills somiquen damunt del rostoll i les aranyes quan filen la canten i les abelles bronzint sota el sol. Totes les dones amb fills a la falda, totes les dones la saben de cor. Va caminant i baixant la muntanya. La cançó arriba a la platja i al moll. Què li darem en el noi de la mare? Canta la vela que empeny el xaloc i el car que cruix i l'arjau que grinyola i el fum de pipa que engega el patró. Ai, quan ve Nadal, la cançó del miracle fa que tremoli l'esquena dels llops. Fins i tot els qui cremen i roben i maten, si de menuts l'han sentit algun cop, la volen dir i se'ls encalla la llengua. La volen dir i els escanya la por. Quan ve Nadal, la cançó del miracle, amb el pessebre de molsa i herbós, ens fa pensar en unes ganes molt vives. Ens fa pensar en un desig de debò de donar coses al noi de la mare. Coses que vinguin de dintre del cor, perquè si és llum i misteri que espanta. Perquè si aguanta la bola del món, té la carn nua, ajaguda a la palla. I té les galtes mullades de plor. I vol sentir-nos molt més a la vora, ben acostats al voltant dels pastors. I vol sentir a la pell les nostres ànimes, com l'alè de la mula i el bou. Va ser una nit que va florir l'estrella i va néixer l'infant. Imaginem que fou la nit més bella, més musical, més flamejant. I fa molt temps, i algú ensiborna el nostre pit per atiar l'oblit, per fer-nos infidels. Però retorna cada any aquesta nit. La nostra vanitat prou s'afigura que està damunt del bé i del mal. Més no hi val ganivet ni ànima dura. És més forta la nit de Nadal. Ai, si no fos aquesta nit tan clara,
Seríem tros de carn i pensament que no coneix d'on ve, ni on va, ni on para. Pell d'home que arrossega la corrent. Però Nadal ens ha pintat el rostre amb un vermell precís i decidit i ens dona un sentiment de llar, de sostre, de terra, de nissaga i d'esperit. I ens dona un punt d'humilitat de cendra per estimar un racó dintre l'espai i desperta en el cor aquell blau tendre que hem volgut escanyar i que no mor mai. Procurem ser una mica criatures. Amorosint el baladret respòs i diguem «Glòria a Déu a les altures», amb aquell to que ho deien els pastors. I si tot l'any la mesquinesa ens fibla i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser uns homes de bona voluntat.